Som l'Aresta i som cooperativa federada. L'Aresta som una cooperativa que es va iniciar el 2013 i va començar amb l'àrea de fleca. Després va sorgir l'àrea d'educació, després la dinamització local i després l'àrea de recerca. En conjunt som unes 8 sòcies que portem l'Aresta i treballem per la dinamització local, pel cooperativisme, per l'agroecologia i intentem dinamitzar una mica tot el territori de Tarragona. L'Aresta significa la intersecció de diversos plans, però sobretot nosaltres vam escollir el nom d'Aresta perquè és una part del cereal. Aquestes arestes, aquests pèls que té el cereal, que serveixen per protegir el gra de que els ocells se'l mengin. Per l'Aresta ser cooperativa és una manera d'organitzar-nos per treballar. I en aquesta manera de treballar decidim el nostre propi règim intern, també buscar finançament i decidir quins projectes volem participar. Llavors això també ens dona autonomia i alhora hi ha una part important de responsabilitat i d'exigència per tirar endavant una cooperativa, no? A més, quan tenim persones també treballadores a part de les sòcies. Tot i així, també posem molt la vida al centre, les cures i per tant donar espai a la conciliació i facilitar els horaris i tenir aquesta flexibilitat per poder cuidar-nos a nosaltres també quan treballem. Som unes persones que tenim valors de la transformació social bastant integrats i sobretot en el món rural. Per nosaltres, ser cooperativa federada és ser part d'un moviment, d'una federació que ens representa els drets de totes les cooperatives de treball a nivell polític. I després la federació ofereix diferents serveis, per exemple la part de formació, sobretot la part de formació online, després la part de visibilitat, quan hem hagut de fer com campanyes i tot, i sobretot la part d'intercooperació. En la part d'intercooperació hem participat d'un grup de treball, el d'agroecologia, hem participat del programa de l'Empenta, amb les cooperatives La Bastida i Icària, i hem fet un programa adreçat a joves per treballar el tema de la transició ecosocial i la justícia al Camp de Tarragona, creant com espais d'articulació, de debat entre els joves i de tallers i d'empoderament. La federació també ens ha ajudat a resoldre dubtes, com molt tècnics, a nivell laboral o jurídic, a un moment de canvis de lleis, i això ens ha anat molt bé també. I això, ser part d'un moviment i sentir-nos recolzades.